Les crisis febrils són un tipus de crisis epilèptiques que es produeixen en edat pediàtrica per un canvi brusc de temperatura i en absència d'una infecció del cervell. Moltes famílies associen les temperatures altes, 39-40 graus, amb una crisi febril, però no és així. El pas de 36,5 a 37 i poques dècimes ja pot produir una crisi febrils. Afecta per igual a nens i nenes, a partir dels 5-6 mesos fins als 6 anys d'edat. No es coneixen bé els mecanismes fisiopatològics d'aquestes crisis, però el fet de tenir un cervell en maduració, unes neurones que estan madurant, els fa més vulnerables als canvis de temperatura. Hi ha dos tipus de crisis febrils, les simples i les complexes. Les crisis febrils simples són aquelles que duren menys de 15 minuts, són generalitzades i no repeteixen en les 24 hores següents. Les crisis febrils complexes o atípiques duren més de 15 minuts, són focals, afecten una part del cos o poden repetir en 24 hores. Diem o perquè amb un criteri d'aquests de tipicitat ja es consideren crisis febrils atípiques. El diagnòstic de les crisis febrils és clínic. No calen fer proves complementàries. Normalment, la febre està produïda per una infecció vírica banal. No hi ha una infecció greu del sistema nerviós central. Només sol·licitem proves complementàries quan l'anamnesis, la història que fem amb la família i el pacient o l'exploració física així ho determinin.